El meu nom és Àfrica Ramírez, sóc la directora editorial de Balandra Edicions. Balandra és un projecte que va néixer i vaig fundar jo en l'any 2015. La veritat és que és un projecte molt personal, tot i que no vol dir que sigui individual, perquè un editorial, de fet, no mai pot ser individual, no? Sempre és un projecte molt col·lectiu, no? Perquè al voltant de l'editorial n'hi ha moltíssimes persones, no? Dic que és un projecte molt personal perquè jo estava molt il·lusionada en fer un projecte personal, no? Tot i que el projecte de Balandra va néixer en el 2015, la meva trajectòria en el sector editorial és molt ampla, no? Jo vaig començar a treballar en el sector en l'any 1989 en una editorial que aleshores era una editorial molt important en el País Valencià, que es deia Consorci d'Editors Valencians, no? De fet, jo crec que és la primera editorial, diguem, en el sentit modern, no? El País Valencià havia tingut una gran trajectòria de projectes editorials, més bé culturals, no? Però la gran editorial, diguem, en el sentit modern, no? Va ser el Consorci d'Editors Valencians, que tenia dos parts, una part que era gregal, que editava en valencià, i una altra que era mestral, que editava en castellà, no? Vaig passar un temps allí i l'editorial, bueno, va fer fallida en l'any 1990, per tant, vaig eixir a un altre projecte editorial que es deia Tabarca Llibres. A mi m'agradava més el sector de la literatura, no? I vaig entrar a treballar en una editorial que es diu Tàndem Edicions, no? Tàndem Edicions era una editorial que feia literatura, sobretot literatura infantil i juvenil, és molt coneguda en el País Valencià per l'especialització, no? De lo que seria el llibre il·lustrat, que ara se porta molt, però en aquell moment no hi havia. Vaig estar uns anys treballant, coordinant sobretot projectes editorials o projectes d'edició d'institucions tant públiques com privades. Va ser una etapa, la veritat és que molt apassionant, no? Vaig coordinar revistes, vaig fer projectes per a empreses públiques, per a empreses privades, i després d'aquest temps, me van demanar tornar a Tàndem, no? Perquè l'editora, que era Rosa Serrano en aquell moment, i la fundadora de l'editorial, se anava a jubilar, no? Per tant, l'equip de l'editorial me va demanar que jo tornara a l'editorial per a dirigir-la, no? Això va ser un revulsiu, vaig pensar, jo no puc dir que no, no? Vull dir, vull tornar, no?, al sector. Passat un temps, per uns assumptes empresarials, no?, Tàndem va passar a un altre grup editorial i jo vaig decidir en aquell moment muntar el que era el somni de la meva vida, que era un projecte propi, no? Un projecte propi en el sentit que jo volia publicar allò que jo considerava que contribuïa, no?, al panorama general. Jo publico molt poc, tinc dos col·leccions en aquests moments, bueno, dos col·leccions, diguem, i mitja, i dic i mitja perquè la tercera col·lecció és un calaix de sastre, no?, en el qual vaig clavant tots els projectes que m'interessen però que no tenen cabuda en les dues col·leccions, que sí que tenen una temàtica molt, molt exacta. Una és de literatura contemporània, tant traduccions com llengües originals, i després una altra, diguem, d'assaig divulgatiu. Sempre em fa por dir divulgatiu perquè sembla que és una col·lecció banal i no ho és en absolut, no? És una col·lecció divulgatiu en el sentit que no és un assaig universitari, no? Que té moltes cites, unes regles molt exactes, no?, d'edició. El nostre, diguem, són projectes, són propostes, no? De fet, és una col·lecció que es diu Intervencions, que en principi no volia ser política, volia publicar una quantitat de molts projectes que foren diferents i que aportaren alguna cosa concreta, no? Al final, fins ara, sols he publicat llibres de política, no? Vull dir, segurament seran perquè els meus interessos personals van per la política i, per tant, jo acabo publicant el que a mi em sembla que és interessant, no? Vam publicar un llibre, el tercer llibre de la col·lecció es diu Literatures, que es deia Entre dones, no? Entre dones era un projecte col·lectiu i vam convidar a la participació a 10 escriptores de l'àmbit lingüístic, tenint en compte la generació, havien de ser de generacions diferents, havien de ser, des de logo, persones, dones que tingueren obra publicada, no? Perquè les amateurs és un altre història, i després tenia que haver una proporcionalitat territorial, no? O sigui, de nord a sud del País Valencià, no?
vam seleccionar a 10 escriptores, que això costa molt, no? Perquè hi ha moltes bones escriptores, no? En l'objectiu de que conegueren la seva obra i que després anaren directament als seus llibres. Era un llibre de contes, no? L'única condició que li van ficar és extensió, evidentment, perquè ha de tindre una extensió determinada, i que la protagonista fora femenina. A partir d'ahir, cadascuna desenvolupava el seu conte, no? La veritat és que va ser un llibre que va tenir prou impacte, no? A mi m'agradaria pensar, que pareix que siga un poc pretensiós, no? Però m'agradaria pensar que se pot convertir en un llibre de referència, no? Vull dir, no és un llibre d'una autora concreta, sinó un tas d'obra de diverses autores que després tenen totes obra pròpia i que, per tant, diguem, fan un panorama, no? La proposta realment me va vindre d'una escriptora molt important del País Valencià, que es diu Raquel Ricart, que jo seguís molt, jo sóc una fan de la seva obra, no? I aleshores vam començar a pensar i no n'hi ha ningú recull de dones escriptores, de narrativa, de poesia n'hi ha molt, però narrativa no. Això com pot ser, que no n'hi hasca, no? La meva relació amb els autors i autores de Balandra és molt estreta, no? Jo fins ara no he publicat res a ningú que no conega, i si no el conec, li faig arribar, anar primer a l'editorial i després ve aquest llibre, no? Vull dir, a mi m'interessen molt les persones. En el meu cas, la relació amb les autores és molt gran, no? És una implicació molt gran, perquè els llibres són sentiments, està confiant un sentiment. Quan tu confies en algun sentiment, tens una relació molt estreta. Jo vaig molt a fires internacionals d'edició, i perquè crec que això és és necessari. El que se dedica al món de l'edició ha d'anar a les fires, ha de saber el que se publica en altres llocs, no? Jo sempre, és rendible i, a veure, a curt termini potser no, però a llarg termini te dona una cultura editorial tremenda. Les fires internacionals lo que te provoquen també comprar drets, no? És una part important, no? Que són normalment traduccions. És una part que no s'aconreava molt, però ara comencen a eixir molts projectes d'aquest tipus, no? Que provenen de relacions entre editors. Els catàlegs són la millor carta de presentació. Nosaltres no estem en tots els llocs, no? No podem explicar, tot i que anem a molts llocs i expliquem molt, no? Però el nostre catàleg diu de nosaltres, no? Diu quines són els nostres interessos, quines són les nostres aportacions. Una de les coses importants o funció dels editors és que els editors han de conjugar el verb en passat, en present i en futur, no? Dir, nosaltres tenim que treballar el passat, que són els llibres que hem publicat, hem de conrear el present, perquè són els llibres que estem fent, i hem de preparar el futur, no? Per tant, és un treball que té el verb, el té en els tres vessants, no? Una de les coses que fan les editorials independents, a banda de la clàssica història aquesta, és que nosaltres completem buits. Bueno, també completem buits, però també contribuïm a que determinades obres se coneguen, no? Ho diria, és com ara, per exemple, que estem tots molt sensibilitzats en el paper de les dones o de les minories culturals, no? Les editorials menudes, el que fem, independents, el que fem és aportar al cànon tot allò que segurament el cànon no haguera publicat, no? Vull dir, jo crec que això és una tasca interessantíssima, no? Interessantíssima i que aporta un valor cultural, no? Vull dir, per tant, este és un paper, el que juguem és absolutament fonamental. Un grup d'editors i editores van crear fa 30 i pico d'anys l'Associació d'Editorials del País Valencià, no? En aquell moment es deia Associació d'Editors del País Valencià. És una cosa curiosa perquè de tant de dir-ho no te dones compte que diu editors, i fa 2 anys diguem, ui, sempre diu editors i n'hi ha editores, no? Aleshores decidirem canviar el nom, no? I fa l'any passat el canviarem per Associació d'Editorials del País Valencià. L'associació ha portat 30 anys en una quantitat d'activitat tremenda, absolutament tremenda, fires internacionals, formació als editors i editores,
tot tipus d'activitats i hem estat presents en el món de l'edició en el sentit de som els interlocutors, no? L'administració, en qüestions de subvencions, ajudes... O sigui, en aquests moments n'hi ha 62 editorials associades, estic parlant del País Valencià. Nosaltres, pel nivell de facturació que sabem que hi ha en el país i per l'ICBN, calculem que estem agrupant a més del 90% de l'edició. El món editorial, la veritat és que històricament sempre s'ha dit que està molt feminitzat, i és cert, hi ha moltes dones en els equips editorials. Sí que és veritat és que en les grans empreses, quan puja la categoria, diguem, els càrrecs directius són homes, però no n'hi ha que tornar-se tampoc boixos, vull dir, perquè aquestes són les grans empreses. Després n'hi ha moltíssimes empreses que estan dirigides per dones. Per exemple, en el País Valencià n'hi ha moltíssimes empreses editorials que les dirigeixen dones. A mi a voltes molt atenció, o sigui, l'Associació d'Editors està dins de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya, vull dir, formem part, estem a l'Assemblea, no a la Junta Directiva, sinó a l'Assemblea. N'hi ha molt poques dones allí. Vull dir, clar, és veritat que estan representants els grans grups editorials i, per tant, els grans grups editorials solen tindre homes al front. Homes al front que damunt vulguin fer un treball col·lectiu. Ara tenim el tema de la digitalització, que al final digitalització tampoc és fer e-books, sinó digitalitzar, per exemple, els processos productius que he dit abans, no? Digitalitzes tot el sistema, la venda online, en les pàgines web, tot això ha facilitat que no siga necessari ser una gran potència, potser, per a donar-te a conèixer, no? Jo crec que canviaran els sistemes. Per exemple, ara hi ha moltes tendències, no, a això de publicar per a un grup de lectors, no, que captes una tendència. Modernitzar les estructures editorials, no? Vull dir, fer-les més àgils, tindre més instruments. A mi em pareix que és una idea xulíssima, lo de l'audiollibre, no? És una altra manera d'acostar-se a la literatura. Això té menys valor que la lectura? Probablement tinga menys valor perquè tots els estudis diuen que la fixació en paper és major que l'oral, no, per exemple. No? Vull dir, però bueno, és entreteniment, que és una altra branca també de la cultura, de l'edició. No? No sols tampoc has de fer productes per entretenir, has d'entretenir a la gent també. No? L'audiollibre, per exemple, té unes altres dificultats, que és el cost. El primer cost va ser important, de paralització, important en llibres trets, en presentacions i tal. Per el que respecta a l'associació, doncs, també va ser molt dur, perquè clar, l'associació realment el que fa és gestionar coses, vull dir, no produeix tampoc coses. I l'associació té presència en fires internacionals, té presència en activitats vàries, i per tant això de moment directament se queda sense contingut. Després és veritat que ha anat, pareix, recuperant-se. Estan recuperant-se espais, no? Vull dir, evidentment, s'estan començant a fer presentacions igual, fires, events, vull dir, nosaltres hem anat ara a la Fira de Frankfurt, o sigui, en certa, normalitat anormal.